dissabte 9 d'agost començo l'exposició Nue, Shapes, Shadows and Absence, a la Galeria Quilòmetre 7, Saus Camallera. I és una sèrie que he estat treballant durant l'últim any i mig i va començar el 2013, el febrer del 2013, però encara va ser les primeres fotos que vaig fer, però no hi havia la intenció de fer tot un treball darrere. Però ara, a l'estiu passat, vaig trobar alguna cos que m'interessava, treballar sobre el cos humà, veure'l des de la nostra perspectiva, de la que no estem acostumats, i a poc a poc he anat escrivint sobre el tema, fent fotografies, i avui comença fins al 31 d'agost l'exposició aquí a l'espai Quilòmetre 7 d'en José Luis Pascual. A l'exposició hi ha una combinació de formats grans i formats petits. Llavors, en total podríem dir que n'hi ha per mi unes 11-12 obres. Una d'elles està formada per 30 fotografies en format petit, que és 7x7, que és com llaminadures, podríem dir. Tenen espai blanc al voltant perquè llueixin, etc. Però són com finestres a diferents parts del cos humà. Hi havia dos factors que van incitar que comencés aquesta sèrie. Un va ser quan vaig estar fent dibuix al natural a batxillerat, al de l'Orfeu, amb la Paloma Valdesano. Vaig estar fent sessions de nu i a partir d'allà, bueno, em vaig enamorar. No ho havia tornat a fer fins fa 4 mesos que vaig tornar a fer dibuix al natural, però era una cosa que guardava dins i amb moltes ganes de tornar a fer. Perquè quan estàs davant d'un model que el mires i tu només intentes, o sigui, vas a intentar dibuixar formes, corbes, però no veus una persona en si, veus un cos. Llavors era buscant això, doncs també és el que amb la fotografia ara em divertia trobar a buscar alguna cosa que m'agradés tant com en el dibuix. I llavors el segon factor va ser començar a tenir la meva pròpia relació amb el meu cos, va canviar i gràcies a un amic vaig començar a conèixer què és el poder estar nu, i tot i que a vegades quan parlo tal qual sembla molt com hippie o el que sigui, però simplement el poder estar nu i estar còmode i sentir que ets tu. És interessant perquè treballes de diferents perspectives. No trobes el mateix, però estàs mirant el mateix objecte, subjecte, i les tècniques et permeten, la tècnica de fotografia et permet mirar-lo d'una manera i extreure d'allà quelcom que el dibuix no et permet, i al revés també. A l'exposició volia posar dibuix, tinc els dibuixos emmarcats, però la potència de la fotografia, el dibuix aquí en aquesta no quedava tan bé, perquè només volia que fos més anecdòtic. Normalment treballo molt poc les fotografies, faig edició, però un típic nivells, contrast bàsic, però en aquesta sèrie ha sigut molt diferent i ha sigut molt, molt divertit perquè he començat a editar molt. No a nivell de no he manipulat les fotografies, sinó que he jugat amb composicions, amb cada forma. Jo crec que les fotografies et demanen si volen color blanc i negre. El meu blog, Fotografia Subjetiva, que pots trobar molt, que he anat escrivint molts textos sobre la sèrie i que parlen una mica i profunditzen sobretot aquesta nova manera de mirar el cos. Jo crec que pot estar bé. Tant abans com després crec que et dona una altra dimensió sobre la galeria o sobre l'exposició.